El PDeCAT no presentarà candidatura a Manresa, però tampoc anirà al costat de Junts per Manresa. Segons que han anunciat els responsables del partit a la capital del Bages, el seu vot anirà pel candidat de la nova formació Impulsem, una formació d'independents. La presidenta comarcal del PDeCAT, Ivet Castanyo, ha anunciat aquest dijous al migdia al Barra Lliure de Ràdio Manresa i Canal Taronja que demanarien el vot per a Joan Vila, el recentment nomenat candidat d'aquest partit de nova creació, que diuen no sentir-se representats per les formacions presents al consistori manresà. Nosaltres, com a PDeCAT, com a partit demòcrata, no ens presentarem a les eleccions municipals, no ens hi presentem, no farem candidatura de partit demòcrata, però sí que donarem suport a una candidatura. Aquesta candidatura és Impulsem Manresa. Aquesta candidatura està encapçalada per el Joan Vila i per un seguit de persones. Joan Vila és manresà, està molt il·lusionat amb tirar aquest projecte endavant per la ciutat de Manresa. Creiem que cal un revulsiu, una manera potser diferent de fer. El Joan té aquesta energia, té aquesta empenta i nosaltres com a partit polític hi volem aportar la nostra experiència, la nostra expertesa, perquè portem un quant temps també concorrent a eleccions, només és que aquesta vegada farem més aquest pas al costat, però sí que volem donar aquest capital polític i, si és el cas, també capital humà. Vila és membre del comitè executiu de PIMEC a Barcelona i vicepresident d'aquesta patronal a la Catalunya Central. Treballa en el sector del comerç ciclista amb establiments al Bages i a Osona. A la mateixa tertúlia hi era present Ramon Bacardit, qui a hores d'ara es postula com a possible candidat de Junts per Catalunya a les eleccions municipals a Manresa. Tot i això, per primera vegada, el partit farà unes primàries i Bacardit només ha pogut assegurar que ell es presentarà i que li agradaria molt ser l'escollit. I em fa molta il·lusió, la veritat. Sí. M'agradaria molt que hi hagi primàries, m'agradaria molt guanyar-les i m'agradaria molt estar com a candidat a l'alcaldia el 23. Les properes eleccions municipals previstes pel maig del 2023 poden semblar lluny, però no és així per als principals partits, que un any i dos mesos abans dels comicis ja han posat a treballar les seves maquinàries per presentar les respectives candidatures.